que n'endinava amb les afores del poble, de darrere un arbre em va sortir de repent John Bridges. Bridges sortia navegant solitari els dies de tramuntana més forta amb un petit català. El seu és un destí diurn i solar i no pas apocalíptic. Com ens va deixar dit J.B. Foix, no mor qui mor. No hi ha peixos. No hi ha res. No hi ha l'aigua. L'aigua on és? No hi ha res. Tot això no existeix.